Mostrar i valorar el patrimoni, així com fomentar la mirada curiosa i crítica de la ciutadania. Aquests són els objectius del Reus Ocult. L'activitat, impulsada per l'associació Espais Ocults, arriba a la seva 10a edició del 5 al 6 d'octubre per tal d'obrir espais del municipi que normalment no es poden visitar per la ciutadania. En aquesta edició, el Reus Ocult posa la mirada en 10 espais per conèixer l'arquitectura del Xalet Serra, la Granja Roca Sol de Vila, el barri Gaudí, les oficines d'Oli Sabater, situat a l'edifici de les Aigües de Reus, així com el Vapor Vell, Redessa Tecno, el Centre d'Amics de Reus i el Parc de Bombers o la Foneria Artística Ginfer. Per altra banda, també s'han programat visites al Port de Tarragona amb l'objectiu d'obrir l'activitat fora de Reus. Llavors, semblava que podria ser també un element com un eslabó per, i la gent que estarà de voluntaris al Port de Tarragona són de Tarragona. I a veure si entra la xispa i palanquet tenim un Tarragona Ocult dintre d'Espais Ocults. A més, en aquesta edició també s'han preparat 4 rutes temàtiques, com una de literària, una d'eclesiàstica per conèixer diferents esglésies de Reus, la ruta de les Fumeres o una ruta comercial, tot plegat amb la col·laboració de diversos patrocinadors i un centenar de voluntaris. També amb l'ajuda d'alguns propietaris que són conscients del valor patrimonial del seu edifici, de la seva propietat, i ens ho obren desinteressadament perquè ho puguem mostrar. I bé, també l'ajuda d'algunes entitats i empreses. Fem 10 anys. És la 10a edició de Reus Ocult. Estem una mica sorpresos, no? Sobretot si pensem que fa 10 anys vam començar una aventura que érem una colla de 8 o 10 persones, que ens estimàvem molt el patrimoni, que ens estimàvem molt la ciutat, que teníem ganes de donar a conèixer tot allò que potser està una mica amagat i que no es pot veure. Els espais i els horaris es poden consultar a la pàgina web del Reus Ocult. Per altra banda, també s'obrirà un concurs fotogràfic a Instagram durant els dies de l'activitat.